El maig és temps de flors, però enguany arriba també molt condicionat, com sabeu, per la sequera. I mentre esperem les pluges, és prioritari controlar el consum d'aigua. Més de la meitat dels municipis catalans, on hi viuen 6 milions de persones, es troben en excepcionalitat, cosa que vol dir a la pràctica que tenen el consum d'aigua limitat. Exactament a 230 litres per persona i dia. Això vindria a ser més o menys, perquè ens en fem una idea, el que gastem quan omplim una banyera. Cal dir, però, que ara com ara, la mitjana catalana està en aquesta xifra, per sota d'aquesta xifra, en els 180 litres per persona i dia. La pregunta, però, és com es calcula, com es controla aquest límit de 230 litres. No es fa casa per casa, sinó en el global d'un municipi. Per exemple, al Prat de Llobregat hi viuen 65.000 habitants. Per tant, tenen una dotació diària de 15 milions de litres al dia, com deien, i prenen mesures com aquestes per tal de complir-ho. Aquests serien els màxims que s'estan produint segons les hores del dia i torna a baixar per la nit. Des d'aquí controlen tota l'aigua que es consumeix al Prat de Llobregat, una mena de sala de màquines per seguir pràcticament minut a minut els litres que surten dels dipòsits municipals. Detecten ràpidament si algú gasta més del que es pot en període de sequera, tot i que no els fa anar gaire de corcoll. Cada dia el primer que fem al dematí és mirar què ha passat amb aquests sectors i si això, diguem-ne, respon al que esperàvem. En aquesta situació de sequera, si algú es passa, sí que tenim l'obligació d'indicar-li que s'està passant i que intenti estalviar més. Això, afortunadament, no passa. Perquè al Prat, incloent totes les activitats econòmiques, es consumeixen de mitjana uns 160 litres diaris per persona, lluny del límit de 230 que marca la Generalitat. A la majoria de casos, quan el consum es dispara, és per una fuita a la xarxa i no perquè a les llars o a les indústries es faci un mal ús de l'aigua. Precisament per reduir al mínim les pèrdues, l'empresa municipal d'aigua renova cada any un 2% dels 200 quilòmetres de canonades que té el municipi. Nosaltres hem arribat a l'històric de màxima eficiència justament aquest any, amb el 89%. Això és molt. Això vol dir, per dir d'una manera, mirar amb lupa quasi bé totes les canonades. És el que estan intentant fer també a Palau-saverdera, un municipi que no arriba als 1.500 habitants. Aquí al febrer van consumir més aigua de la permesa i Agbar, que en gestiona el servei, ha enviat cartes recordant les restriccions als usuaris que més gasten, com granges, una empresa alimentària o un petit hotel. L'Ajuntament diu que no té mitjans per controlar el consum d'aigua. Hi ha una responsabilitat personal, no només de l'Ajuntament, que els ajuntaments fem el que podem i la responsabilitat personal hauria de ser estalviar aigua de la manera que sigui. De moment no poden multar els consumidors perquè no han aprovat cap règim sancionador, però l'Ajuntament podria acabar rebent una multa de l'Agència Catalana de l'Aigua si el municipi segueix gastant més del que toca.